Hola a tots, em dic Gaia Sargsyan. Tota la meva vida he viscut a Artsakh. Artsakh és un país no reconegut, però reconegut per les 120.000 persones que allà hi vivien. Vaig viure allà 29 anys i vaig ser obligada a marxar al setembre de 2023. És un país petit, amb gent interessant, llocs preciosos. Una ho dona per sentat, ja que és el lloc on has nascut i has viscut allà durant tota la teva vida. No exagero, realment era un lloc perfecte. Artsakh és un lloc de conflicte, una zona de conflicte, però durant més de 30 anys estàvem en una, no puc dir en una llibertat total, sinó una relativa llibertat. A vegades teníem alguna cosa o algun problema que passava a les fronteres, però no hi havia cap guerra. Tot comença, puc dir, el 2016, quan l'Azerbaidjan va atacar Artsakh. Vam perdre, no ho recordo exactament, però Artsakh va perdre alguns llocs. I després va començar la guerra a gran escala, el 2020. Ho recordo, va ser un 27 de setembre. Era dissabte, a primera hora del matí, a les 7. Puc dir que va ser la meva primera guerra a la meva vida, quan entenc el que està passant, quan escolto el soroll, quan entenc que hem d'anar al soterrani i és molt perillós i podem morir. El 2020 va ser realment inesperat per a nosaltres. Estàvem dormint al matí, era cap de setmana, dissabte, i a més no era la mateixa persona que el 2023, perquè el 2020 estava a pànic. Estava pregant pels meus pares, pels meus germans, per tots, perquè sabem que és una guerra i els nois han d'anar a la guerra. I no esperava que s'allargués durant 44 dies, que tinguéssim més de 5.000 víctimes. Puc dir que va ser inesperat per a nosaltres. Els meus pares em van demanar que abandonés el país i vaig venir a Erevan. Em vaig quedar a Erevan els 44 dies. Quan va acabar la guerra, el 9 de novembre de 2020, vaig tornar a Artsakh i em vaig quedar allà fins al 2023. Per ser honesta, estava pensant en si havia de tornar. Potser seria millor quedar-me a Erevan, treballar en algun lloc i ajudar els meus pares. Llavors vaig dir, potser aquesta és la meva última oportunitat de viure allà. I realment m'encanta Artsakh, amb tota la seva natura i tot. Tot el que estimo és a Artsakh, així que vaig decidir que aquesta és una oportunitat per a mi per ser-hi. M'encanta viatjar pel meu país i anar als llocs bonics. I vaig decidir que això hauria de ser un any d'explorar el meu país.
Vaig tornar i tot per a mi a Artsakh no era el mateix. No hi havia llum. La ciutat on jo vivia, Stepanakert, estava en la foscor. Em vaig dir, no puc viure aquí, de veritat. He de tornar a Erevan. Era com si no fos al mateix lloc. I tenia por, era com... Quan tens por d'alguna cosa, tenia por d'algú em matarà o alguna altra cosa. Recordo que en els primers dies a Stepanakert caminava i solíem dir que Stepanakert és el lloc més segur del planeta. I realment ho era. I caminava pel carrer i tenia molta por. El meu cor va començar a bategar molt ràpid i veig que ve un cotxe i estava pensant, no és d'armenis, no és rus. Crec que és azeris, em mataran o una cosa així. I vaig córrer a casa meva i els meus pares van anar, què et passa? I començo a plorar perquè realment tenia por. I, per naturalesa, sóc una persona molt valenta, ho sé. Però en aquell moment vaig dir, què és això? Què està passant? I per què tinc tanta por de tot? I llavors és com tot. És per naturalesa que d'alguna manera la gent acaba adaptant-se a tot. Al principi, quan estàvem asseguts a casa nostra i estàs mirant a Xuxí i saps que no és tan lluny, per tant, si la guerra comença, els azeris poden venir a Stepanakert i matar-te. Va començar de tal manera com si no penséssim que duraria 9 mesos. Al principi dèiem 2 dies o 3 dies i tot s'acabarà. Però no va ser així. Després, les primeres coses que vull esmentar que en les cues perquè la gent estava comprant de tot en els mercats, com per tenir-ho tot a casa. I ho miràvem realment rient. No és res, de debò, tot anirà bé. I després, 1 mes, 2 mesos, 3 mesos, entenem que no és així. Quan els mercats estaven buits, és com psicològicament t'estàs espantant, t'estàs estressant, ja que no pots comprar les coses que vols. No pots menjar caramels si vols. Va ser difícil per als nens perquè has d'explicar-los per què és això, què passa, per què no podem comprar per tu alguna cosa. I llavors coses bàsiques com el pa, com el sucre, alguna cosa així, es van esgotar. I no ho vam poder trobar. Moltes cues als carrers, gent estressada, fins i tot agressiva, perquè era molt difícil per a la gent. La falta de transport, no pots venir, no pots anar a cap lloc. No pots anar a la natura només per relaxar-te una mica. Per tant, va ser molt estressant, van ser uns mesos molt durs per nosaltres. Vaig començar a fer de voluntària i vam formar un grup de voluntaris que ajudàvem a la gent, a les persones necessitades que no tenien menjar a les seves cases. Per exemple, a gent gran o a persones discapacitades que no poden anar al seu mercat per si soles i comprar menjar per ells, o mantenir-se a les cues durant hores va ser difícil per ells. Per això nosaltres vam ser un grup de voluntaris que
que es va unir a la iniciativa de Rubén Vartanian, que també es va traslladar a Artsakh durant aquest difícil període de temps a Artsakh. I va obrir una cafeteria per a persones que no tenien menjar a casa seva. Ells venien a la cafeteria i menjaven. I les altres parts, la gent que no podia venir fins a la cafeteria, doncs nosaltres els portàvem el menjar a domicili. Jo estava al meu treball a Hub Artsakh, estàvem fent una videotrucada amb la Shushan, una companya de treball, i ella estava aquí a Erevan i la resta de l'equip estàvem a Artsakh. Estàvem tenint una videotrucada i de sobte escolto el so d'una explosió. Però vaig dir, ok, i vam continuar parlant i després un altre soroll igual. I li vaig dir, ok, Shushan, crec que he de penjar perquè crec que és una guerra que està començant ara mateix. I jo, i per això dic que no era la mateixa persona que jo era a l'any 2022, estava molt relaxada perquè potser realment esperava que alguna cosa com aquesta podia passar en algun moment. Vaig dir, ok, noies, marxem i anem cap al soterrani. Al soterrani hi havia molta gent, especialment mares plorant perquè era migdia. I els nens eren a dins, els nens a les escoles. I a les llars d'infants estaven en diferents llocs, però no a casa. Per això tothom estava molt desorientat, les mares ploraven, tractant de mantenir qualsevol tipus de contacte amb els seus fills. Jo tractava de calmar-les, dient com, calma't, tot estarà bé. Aquell dia vaig estar molt tranquil·la. I llavors estava pensant en la meva ment que quan estàs escoltant aquest so, el soroll de les explosions, entens que els teus germans, els teus amics, els nostres nois, ells, estan en primera línia. I en aquest moment, al mateix temps, quan estàs al soterrani i estàs segura, ells s'estan morint. Així que jo em mantenia dient per dir-me a mi mateixa que calma't, no estàs en primera línia, no t'estàs morint, estàs segura. M'hi vaig quedar i intentava ajudar els nens que ja hi estaven. Hi havia molts nens. Tenien molta por perquè els seus pares també tenien massa por i ploraven. I els nens estaven sentint això. I vaig començar a cantar amb ells. Jugàvem amb algunes coses per als nens, algunes cançons per als nens, i van ser feliços en aquell moment. I després vam anar a dalt a portar algunes cadires per a que la gent pogués seure perquè el nostre soterrani era un desastre. Després vam anar a un hotel, al Park Hotel. Hi havia molta gent allotjant-se als soterranis d'aquest hotel i la meva mare, els meus pares també hi eren, el meu nebot, pràcticament tota la meva família estava allà. Jo també estava contenta de veure'ls. I ja van començar a oferir-nos per portar menjar als soterranis més propers per a la gent perquè, com he esmentat abans, hi havia una cafeteria on hi havia menjar disponible. I clar, el menjar estava llest perquè era hora de dinar, però la gent no era capaç d'anar a buscar-lo allà. Així que vam començar a repartir el menjar pels soterranis per tal de fer alguna cosa. Puc dir que jo estic orgullosa de mi mateixa durant aquesta guerra del 2023 perquè vaig ser realment útil per a la gent.
L'endemà va començar i tothom estava trucant-se uns als altres, a nosaltres també, als nostres familiars. Trucaven i comptaven les nostres baixes. Aquest ha mort en aquesta guerra. I aquest dia va ser el pitjor. I recordo que estava a casa meva i la meva amiga propera, Anne, em va enviar un missatge, Gaia, i jo estava dient, Déu meu, no, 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 sisplau, no, no. I quan ella va dir, Gaia, jo ja pesnava com, crec que alguna cosa va passar. Llavors ella em va dir que el seu germà havia traspassat. De veritat, és una sensació, no saps què pots fer i la guerra encara no s'ha acabat. Però has d'estar amb la teva amiga. I en aquest moment pots entendre com res és important com la vida. Així que em vaig quedar amb ella 3 dies i llavors era com si estiguéssim pensant que tot el dolent ja havia passat, què més podia passar? I després va succeir l'explosió, que és el pitjor que va passar amb nosaltres a Artsakh. Vaig perdre 2 germans a l'explosió, van morir. La gent encara esperava la cua del combustible perquè no hi havia combustible a causa del bloqueig. I era un lloc caòtic, hi havia molta gent allà, estaven intentant obtenir gasolina i per ajudar les seves famílies per sortir d'Artsakh a Erevan o a qualsevol altre lloc. I encara no s'explica què va passar, així que no hi ha proves de que l'explosió va venir per la gent que fumava al cantó del combustible o si va ser un atac. Crec que ningú pot viure amb els seus enemics a prop, sabent que poden matar-te. No els agrada la teva gent, t'odien, i també en els seus canals de Telegram pots veure com són agressius. És una guerra. Per descomptat, la gent es mata entre si, però no només mata, sinó també tortura, es tortura els cossos. Per descomptat, no vols que et passi això i no pots quedar-te. Però per descomptat, nosaltres volíem quedar-nos a la nostra terra. Va ser una decisió difícil per a nosaltres sortir, però va ser l'única cosa que podíem fer per tal de mantenir la nostra línia, per tal de mantenir a la gent d'Artsakh viva. Quan el govern d'Azerbaidjan diu que hem de marxar, diuen que tenim 10 dies, al principi, marxa primer la gent dels llocs que ja estan ocupats, com ara els pobles, primer han de marxar ells, i després la gent de Stepanakert. Però va ser un caos, ningú pot quedar-se. Ningú ens deia coses en les que podíem confiar, no sabem què fer.
i la gent està començant a evacuar per si mateixa com pot. Trobar combustible a qualsevol lloc i sortir. Hi havia una cua enorme al carrer de Stepanakert i la nostra família va decidir quedar-se a casa, perquè no hi havia motiu. Per què has de dormir als cotxes si pots quedar-te a casa teva i sortir llavors? I ens vam quedar fins al 29 de setembre. I va ser difícil quan veus com els teus veïns marxen, no hi ha llum a les seves cases. I com els carrers s'estan buidant. Però jo i el meu amic Ian estàvem fent de voluntaris també per als hospitals, perquè a causa de les explosions hi havia molta gent als hospitals. Érem uns quants i els repartim menjar i, també, nosaltres vam visitar tots els racons de Stepanakert i vam fer records aquests últims dies per a nosaltres. El camí cap a Goris, cap a Armènia, era també complicat, estava ple, era difícil, i eren 22 hores perquè la nostra família pogués arribar a Goris. Estàvem dormint en els cotxes, va ser dur, no hi havia menjar, més o menys un pa per a 11 persones, i tota l'estona, durant tot aquest camí, estava pensant: al pont Hakkari, on hi havia la frontera i el punt de control de l'exèrcit d'Azerbaidjan, i on estaven, comprovant tots els cotxes armenis. I no sé, tenia por de que hi hagués alguna cosa amb el meu pare, amb els meus germans. És difícil en aquell moment estar tranquil·la i dir-se a una mateixa que tot està bé. No et preocupis, només has de passar aquest pont. I el meu pare és una persona nerviosa, així que estava pensant que no vulguin intimidar el meu pare perquè els pagarà o hi haurà alguna cosa. I quan vam arribar al punt de control, anàvem repartits en 2 cotxes. En un cotxe hi estava jo, el meu pare, la mare, l'àvia. A l'altre cotxe, els meus germans i els nostres familiars. I per nosaltres, en aquell moment, era difícil mantenir el contacte o anar un darrere l'altre. Ells eren els primers que passaven per aquest pont i no hi havia telèfons funcionant, per tant, no podíem comunicar-nos entre nosaltres. I tu et quedes a la cua esperant i tu estàs pensant: haurà anat tot bé o haurà passat alguna cosa amb ells? I després va ser l'última part dura d'aquest èxode per a nosaltres. Arribem al punt de control, un azeri va venir al nostre cotxe, va dir al meu pare en rus: baixa del cotxe. I jo estava pensant: sisplau, Déu, sisplau, ajuda el meu pare. I va demanar al meu pare que obri el maleter del cotxe. El guàrdia azeri volia comprovar si portàvem algú dins del maleter. Així que va preguntar al meu pare en rus: portes algú al maleter? Va dir: no, només som nosaltres i les nostres coses. I llavors els azeris van dir: ok, pots anar-te'n. I gràcies a Déu no hi va haver cap tipus d'intimidació. I llavors va ser l'última part difícil per nosaltres, i llavors entens que ja has passat per tot aquest procés d'èxode, però a la vegada també entens que aquest és el final.